Estimats alumnes, ja tornem a ser aquí un any més amb els cursos d'Història i Cinema. Soc en Quico Maura, historiador especialitzat en edat mitjana, i per aquest curs hem seleccionat 7 pel·lícules emblemàtiques que ens ajudaran a viatjar des de la Roma imperial fins a les trinxeres de la Primera Guerra Mundial, passant per l'edat mitjana i l'edat moderna. Analitzarem pel·lícules com Gladiator, de Ridley Scott, A la Triste, d'Agustín Díaz Llanes, o fins i tot Senderos de Gloria, de Stanley Kubrick. A més, teniu una cita ineludible a finals de novembre perquè anirem a veure la darrera pel·li de Ridley Scott, Napoleón, tots junts. Recordeu que enguany les classes són a Can Tàpera. Apunteu-vos que realment és una experiència que valdrà molt la pena. Us esperen les mans obertes i amb una il·lusió desbordant. Fundació Sa Nostra, compromís amb les persones.